Hola família, com anem? Esperar la resposta és una miqueta complicat perquè clar, a través d'un vídeo és una mica difícil que me respongueu. Seguim fent-vos recomanacions de llibres. Des de l'altra llibreria seguirem parlant de llibres amb la mateixa filosofia. Jo vaig responent preguntes que l'Emma em llença i que jo he d'intentar respondre. Avui vull parlar-los dels números canten. Qui l'ha fet? L'ha fet la Maria i t'he de buscar el cognom d'allò perquè no me'n recordo mai, pobreta, Maria Bras Amorós i Antoni Jiménez. La Maria Bras és, a part d'una molt bona música, és professora de matemàtiques a la Universitat de Tarragona i Antoni Jiménez és un animador infantil que fa molts anys que volta pel món. Ha tocat amb en Xesco Boix, amb el Noé, tot. És d'aquelles figures que la música infantil no s'entén sense ell. Com és que es diuen els números canten? Perquè és un recull de cançons pensat per ensenyar matemàtiques. Poca broma, Què passa? Les cançons es poden estructurar a través